Bona tarda a tots i a totes. Donem pas a aquest acte envoltant el dia 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Aquesta taula és per nosaltres molt important perquè té com a objectiu, per una banda, donar visibilitat a totes aquestes dones que han estat en primera línia en el context de la pandèmia, en primera línia, que a més no, de grans professionals, són grans supervivents, no? Perquè hem patit moltíssim. N'hi ha una petita, també és important deixar molt clar, que és una petita representació d'aquestes dones essencials, aquestes dones imprescindibles, que, com diem, no, amb el lema d'aquest any, les dones movem el món, les dones hem salvat i continuarem salvant el món. Amb nosaltres tenim a la Mireia Garrido, que representa a la branca de dones farmacèutiques de la nostra ciutat. Benvinguda, Mireia. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Tenim també a la Maria José, que és la companya que representa el Servei d'Atenció Primària del Baix Llobregat. Moltes gràcies, Maria José. Hola, bona tarda a totes. Bona tarda. Tenim a l'Anna Morales, que representa el personal docent com a mestra de l'Escola Nadal de la nostra ciutat. Moltes gràcies, Anna, per estar amb nosaltres. Hola, gràcies a totes i bona tarda. Tenim a la Nara, que és psicòloga i treballa per l'abordatge de les violències masclistes des del Servei Integral Especialitzat, que també ho tenim a la nostra ciutat i que dona cobertura a la comarca del Baix Llobregat. Moltes gràcies, Nara, per estar amb vosaltres. A vosaltres. Bones tardes. I ens faltaria també una companya que és professional de la neteja, que és la Janet, que per motius professionals l'incorporarà una mica més tard. I dono pas a la nostra alcaldessa de la ciutat, a la Lídia Muñoz. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Loren, i gràcies a totes vosaltres per participar en aquest acte, que malgrat que aquest 8 de març doncs, estigui marcat doncs, per la pandèmia i que el celebrem d'una manera estranya, complicada, però alhora també necessària, per posar molt el feminisme en el centre de les polítiques, en el centre de la nostra acció com a moviment que defensa la vida, com a moviment que defensa les cures i tot el que és comú entre nosaltres. No? Nosaltres des del feminisme reivindiquem una vida digna i això no ens ho hem cansat de dir-ho en moltes ocasions, reivindiquem els drets humans perquè les conquestes del feminisme són conquestes de civilització i ara en aquest context doncs, s'ha vist més, s'ha fet més palès no, que mai la necessitat de posar la vida en el centre. No? I han estat les dones, heu estat les dones qui heu sostingut, no? Qui hem sostingut aquesta vida i aquestes cures enfront al coronavirus, posant davant els nostres costos, no? La nostra salut, per conservar-la de la resta. No? Jo crec que és d'agrair aquest fet de que mentre que hi havia unes persones amb certs privilegis que es podien quedar a casa, no? Hi ha moltes dones que han estat al carrer salvant-nos la vida, des de les netejadores fins les caixeres, fins les totes vosaltres, no? També en l'àmbit sanitari, també en la defensa doncs, d'allò que era bàsic. I avui doncs, el que hem volgut és això, no? Escoltar-vos de primera mà i que tinguéssim aquest espai doncs, per aprendre, un espai de sororitat, que això també ens agrada molt en l'àmbit del feminisme, no? Escoltar-nos, aprendre, no? Compartir aquestes experiències per aprendre conjuntament i per avançar cap a una societat millor. Jo crec que totes vosaltres representeu també el que és el feminisme, no? Un moviment transversal, inclusiu, com deia, doncs, de diferents, amb diferents prioritats i amb diferents espais de treball, no? com ja ho hem dit, i també molt transversal perquè de tenir present no? a totes les dones joves. No? Les dones no som un paquet únic i uniforme, som un paquet molt heterogeni i molt transversal, no? I aquí també hem de tenir present les diferents especificitats i necessitats de cada col·lectiu. No? I em refereixo a les dones joves, les dones grans, les migrants, les racialitzades, les estudiants, les que no han pogut estudiar i també totes les dones que també per
tant per orientació sexual com a identitat de gènere, també moltes vegades troben doncs, un obstacle en el desenvolupament de les seves vides. I tota aquesta diversitat ens ha de fer més fortes, no? El que també el risc que està posant davant l'extrema dreta és precisament aquest, no? El voler separar-nos, el voler desvincular-nos de l'arrel de les nostres reivindicacions, que és la defensa precisament d'aquesta transversalitat i de defensa d'allò que és comú, no? Que és la lluita contra les desigualtats. O sigui que hem d'estar molt atentes també a que ens volen separar perquè ens trobaran en comú. I aquest treball conjunt, aquesta denúncia conjunta del que nosaltres reivindiquem, no? De com les ocupacions feminitzades són a la vegada les més precàries, com les persones que estan precaritzades han esdevingut també essencials en el sosteniment de la nostra vida. Això s'ha de treballar d'una manera també transversal des de la institució, no? Aquest és un altre dels missatges, jo crec, important, perquè no podem confondre aquesta situació en la que estem, no? perquè tot sigui una excusa perquè encara tinguem menys drets, no? Perquè veiem vulnerats els nostres drets. Em refereixo, per exemple, a un exemple seria que teletreballar no vol dir estar a casa amb el nen a sobre, la nena a sobre treballant. O sigui, això no vol dir teletreballar. S'ha de regular el teletreball, no? S'està regulant. Jo crec que a nivell institucional tenim aquesta obligació de donar respostes a les noves necessitats. Igual que amb el tema de la regulació de les treballadores de la llar, no? Ara, per exemple, la companya en Janet, que s'havia d'incorporar, està treballant precisament, doncs, ara a veure si té la possibilitat d'incorporar-se, no? Però que tot el món de les treballadores de la llar també s'ha de regular i també hem d'exigir els nostres drets per cuidar, per ser cuidades en condicions dignes en tots els àmbits de la nostra quotidianitat, no? I totes aquestes denúncies se suporten amb dades, no? A mi també m'agradaria posar, això ho sabeu millor vosaltres, no? Però jo crec que és important que alguna de les acusacions que rep el moviment feminista, com per exemple tot el tema de les denúncies falses, cosa que no és cert, no? Que només hi ha un 1% de denúncies falses, això la Enara segur que ens ho explica molt bé, a tot l'àmbit de la violència masclista, no? De quina manera podem lluitar. A la pandèmia també hem vist com aquestes denúncies contra la violència masclista han pujat, no? Aquestes trucades als telèfons vinculats a les denúncies contra la violència masclista també han pujat gairebé un 70%. No? Altres dades, el 89% de les treballadores de la llar són dones. Jo crec que l'altre 11% seran els directius de les empreses de netejadores. No? Que no, o sigui, que realment les dones que treballen a les llars representen aquest 89%. El 84% netejadores d'altres àmbits, no? No fora de la llar. El 80% de dones són dones a l'àmbit sanitari. Quan anem al sociosanitari es transforma en un 85%. No? I tot això, doncs, jo crec que ens dona molta força, no? També posar de relleu per continuar reivindicant altres aspectes com la bretxa salarial, no? El mateix treball, el mateix sou, on les dones també cobrem un 23% menys que els homes. També tenim altres, en l'àmbit laboral, altres desigualtats, com mitges jornades, les majors taxes de desocupació són dones, no? Jo crec que vivim, doncs, encara que podem defensar una igualtat, hem fet molts avenços, no? en matèria d'igualtat, continuem partint d'una base molt poc sòlida on nosaltres hem de continuar reivindicant juntes, no? aquestes accions per poder avançar cap a una societat més igualitària. Jo donant-vos les gràcies, acabo donant-vos les gràcies de nou, no? Perquè jo crec que el que interessa avui és que les dones que ens acompanyen tingueu aquesta veu, aquesta que ens marqueu, que ens orienteu, que ens traslladeu les vostres vivències, la vostra visió, i no per compartir només experiències, no? Sinó per
sortir amb més aprenentatges, perquè l'objectiu d'aquest acte també, a banda d'escoltar-nos, és posar nom a les desigualtats que hi ha en el nostre món, el pel fet de ser dones, i amb l'objectiu, sobretot, de canviar el món amb aquesta mirada feminista que l'hem d'incorporar, a banda del 8 de març, doncs, tots els dies de l'any i en tots els àmbits de la nostra vida. Moltes gràcies a totes per cuidar-nos. Ens toca també cuidar-vos a vosaltres i endavant. Gràcies. Gràcies, Lídia. Pues fem la primera, ¿vale? les primeres intervencions. Comencem a veure què teníem per aquí. Teníem la primera intervenció. L'Anna, no? Sí? Doncs vinga, començo jo. Perfecte, Anna. Gràcies. I començo parlant-vos de la meva feina. Jo soc mestra de primària en una escola de Sant Feliu, l'Escola Nadal. La meva feina és un entorn molt feminitzat, molt rejuvenit, també us haig de dir, però com a tall positiu us diria que cada vegada s'està posant més en valor i més homes estan treballant a l'educació primària perquè valoren la nostra tasca. No és una professió de segona i en aquest sentit crec que el nostre paper com a dona reivindicant el nostre paper ha estat molt important. La nostra experiència amb la pandèmia, amb el Covid, doncs, bueno, ha estat per dues vessants. En primer lloc, sí que nosaltres no vam estar en primera línia de foc perquè les escoles van tancar, però sí que és evident que vam sentir i vam notar el ressò de tot el que estava passant socialment a través del nostre alumnat i dels nostres alumnes i de les famílies dels alumnes. Professionalment, això ha constituït un daltabaix. Nosaltres hem hagut de canviar metodològicament tota la nostra feina. Ens hem adonat de les mancances que teníem a nivell nosaltres personal, tecnològic, un món que, per altra banda, normalment està en mans dels homes. Els homes són els que tenen més interessos per totes aquestes tasques tecnològiques i saber-se'n més. Però en aquell moment vam veure que nosaltres ens havíem de posar i havíem de posar fil a l'agulla i que era l'única manera que teníem d'estar en contacte amb el nostre alumnat. A les nostres mancances s'unien les mancances de les famílies. Moltes vegades no tenien dispositius adients per fer les tasques que nosaltres proposàvem o tampoc tenien les capacitats de fer servir eines com a plataformes d'editorials, com a correus, coses molt complicades que vam haver de fer una tasca didàctica amb fills i amb pares per poder-nos posar d'acord com treballar. Què és el que vam notar arrel de tot això? Arrel de tot això el que vam notar van ser moltes pors per part dels nens. Nosaltres fins i tot vam canviar el nostre cos laboral, el nostre cos de treball, perquè ens vam adonar que ja no necessitàvem fer tanta multiplicació, tanta divisió. Necessitàvem estar al costat de les criatures, omplint un camp afectiu, traient aquestes pors, perquè imagineu-vos que nosaltres el primer que els vam dir va ser aneu cap a casa, hi ha una situació de perill, i els nanos es queden amb aquesta imatge. I després vam haver de reconduir, de dir, no patiu, tot això s'està controlant, amb la boca petita de vegades, però havíem de treure totes aquestes pors als infants. I a través dels correus dels pares o a través de les videotrucades ens vam adonar que tot això havia de fer un canvi. I és arrel d'això quan vam començar a fer projectes que tinguessin més a veure amb les afectivitats, amb les pors, amb el trencar amb tots aquests silencis que hi havia al voltant dels nens. Bueno, vam ser una alerta del perill social que suposa la por al desconegut, la por que teníem tots i que nosaltres la podíem vehicular, però que els nens amb una edat molt, molt infantil, pues, de vegades era fins i tot difícil de verbalitzar. Ens vam adonar com quan ja van tenir possibilitats els nens no volien sortir al carrer. I vam haver de fer una teràpia d'animar-los a sortir. Això va ser per una banda, no? Tot el moment del confinament. La tornada a la feina, pues, va ser una situació d'incertesa terrorífica també per nosaltres. No sabíem en quines condicions tornàvem i sobretot no sabíem què podia passar amb un grup tan gran de gent, amb un centre com són 400 persones,
a veure com podríem viure amb aquestes bombolles, que són bombolles fictícies, perquè són uns nens que sí són bombolles a la classe, però que després s'ajunten amb les famílies. Hi havia un intercanvi aquí que se'ns va fer molt difícil de vehicular. I a més és que ens tocava parlar als nens de conceptes totalment contraris i antagònics a la filosofia de l'escola. De compartir, van passar a dir cadascú té el seu material i no podeu passar-lo als altres. D'abraçar, van passar a dir ha d'haver un distanciament entre vosaltres. A veure com quadra tot això. Va ser molt difícil d'entendre doncs, que ja no podíem compartir les tisores, de que el pati estava seccionat, que, no, que potser el germà estava al sector del costat, però ell havia d'estar amb la seva bombolla del seu grup i tot això se'ls va haver d'explicar als nens amb les pors que nosaltres també com a adults teníem. Vam haver ensenyat tot un munt de nous protocols, vam haver d'enfrontar-nos a la massificació de les aules perquè a la meva aula són 30 metres, són 26 alumnes i jo. Vull dir, la situació, finestres obertes durant tot el temps, portes obertes, hem passat una situació doncs, bueno, d'aprenentatge. A nivell personal, de personal laboral, doncs clar, baixes, malalties, substitucions sense cobrir i parlar amb mascareta. Penseu que el 90% de l'horari meu és estar parlant. Com parles amb una mascareta amb la boca? Com escoltes els nens quan et volen parlar i no els entens? Com fas un dictat? Clar, aquest sobreesforç jo moltes vegades els deia no és que ho estiguis dient malament, és que no t'entenc el que m'estàs dient. A banda de el nas, et veu el nas, la boca, tapa't la boca. Us haig de dir que hem estat molts espartans a les escoles, que ens ha funcionat però que realment hem portat una normativa i unes directrius molt taxats sense relaxar-nos perquè això pogués funcionar, perquè som una comunitat de 400 persones i aquí qualsevol brot és un perill molt important. A nivell personal, doncs, com el que us dèiem i el que vosaltres ja la Lídia ha comentat, som un sector molt feminitzat, que quan hem estat a casa hem hagut de fer de professionals, de mares, de mestresses, de tota la vegada. Hem hagut de tenir els fills a casa, hem hagut de controlar la intendència. Depèn de la situació de cada família i de cada parella, podem compartir més les tasques de la llar, però bueno, tot això depèn de la idiosincràsia de cada casa. Aquí no podem maximitzar. El que sí que és cert és que hem detectat tant amb les mestres com amb les mares un cansament molt important durant tot el confinament. Quan al final vam poder retrobar-nos amb les mares generalment ens parlaven d'un cansament, d'un extra de feina, d'un no acabar l'horari laboral des de casa i d'una difícil conciliació amb tot els fills, amb tot l'entorn, amb l'espòs, amb tot el que comporta i sobretot amb l'esforç que hem hagut de fer tots els professionals per ficar-nos en una nova manera de treballar. Ha estat una situació difícil, ha estat una situació complicada i que quan no es comparteixen les tasques internes de la llar, aleshores encara es compliquen més per a les dones. I aquesta és la meva experiència com a docent i com a professora. Molt bé, moltes gràcies, Anna, per compartir-ho. Doncs pues donem pas a la Maria José. Gràcies. Hola, bona tarda a totes. Jo sóc la Maria José García, sóc una infermera fins al novembre del 2020, infermera del CAP Rambla de Sant Feliu. I des de llavors, des del novembre, sóc la coordinadora de salut comunitària del SAP Llobregat Centre. Bueno, voldria començar dient que la infermeria, com ja sabreu, en quant que és una professió molt feminitzada, és una professió moltes vegades invisibilitzada. És el que té totes les professions que són femenines, acaben sent una mica invisibles.
Igual que passa amb la resta de professions sanitàries. Com ara deia la Lídia, a la sanitat majoritàriament som dones. Les dones som el 80% del personal sanitari i el 84,6% del personal sociosanitari. I com he viscut jo aquesta situació? Doncs amb molt de patiment. La veritat és que, en general, les infermeres han patit molt. Els mesos més complicats de la pandèmia han estat molt, molt, molt durs a nivell personal. Jo personalment he plorat més que mai, això que soc de llàgrima fàcil, però déu-n'hi-do tot el que he plorat, i han estat mesos de molta vulnerabilitat emocional. I vist des de fora, la lectura que es podria fer és que els centres d'atenció primària no han patit tant com d'altres espais sanitaris, no? Sobretot per aquesta visió que es dona als mitjans de comunicació, aquesta visió hospitalocentrista que invisibilitza una vegada més i minimitza la feina que fem des de l'atenció primària, els professionals de l'atenció primària. Però la realitat que hem viscut és una altra. I és el que us vull explicar així per sobre. Mireu, des dels centres d'atenció primària hem controlat el 85% dels casos positius de Covid. El 85% dels casos es portaven des de l'atenció primària. Els hem acompanyat, aquests malalts, de manera presencial, de manera telefònica, de manera virtual i també a casa seva, als seus domicilis. Hem hagut de modificar quasi completament la nostra feina als CAPs. I també hem treballat fora dels CAPs. Hem treballat, hi ha companyes que van marxar als hotels salut, a les residències de la gent gran. Hem continuat tenint patologia urgent perquè la gent emmalaltés, tot i la Covid, no? Vull dir que tot això s'ha continuat fent, més tota la feina aquesta de portar el seguiment del 85% dels malalts Covid. I sobretot hem intentat el que sempre fem, no? Estar a prop dels nostres pacients, perquè si alguna cosa caracteritza l'atenció primària és aquesta, estar molt a prop dels nostres pacients i els coneixem molt. Llavors, clar, nosaltres, sobretot des de l'atenció primària, hem vist molt a prop aquest gruix de malalts, i hem vist com malaltien i també hem vist, malauradament, com algun d'ells ens deixaven, no? I hem viscut moments molt, molt, molt durs, duríssims, moments que cap de nosaltres hagués imaginat. Estic convençuda que ningú hagués pensat en un moment tan distòpic com una pandèmia a les nostres vides. Però bueno, també hem viscut moments més esperançadors. Vull dir que quan hem vist com es recuperava la gran majoria dels nostres pacients, doncs també han estat moments més una mica no tan negres, no? I amb aquesta situació d'alta vulnerabilitat per l'impacte emocional sofert, pues no és difícil veure quina és la situació actual de les infermeres. Doncs, mireu, segons les últimes enquestes, el 50% de les infermeres tenen risc de patir algun tipus de trastorn mental, vull dir, que és bastant. I aproximadament el 20% de les infermeres, en una enquesta que van fer ara fa poc a un sindicat, han verbalitzat, han dit que havien tingut la necessitat de demanar ajuda psicològica per la sobrecàrrega, per l'atenció, pel contacte permanent amb el dolor, pel patiment i de vegades també pel contacte amb l'amor, no? I si a tot això li sumen el fet de que les cures no remunerades, bueno, i també les remunerades, però majoritàriament són assumides per les dones, i de que la conciliació familiar és una fal·làcia, doncs ja us podeu imaginar una mica com estem. Estem esgotades, estem fatal. I que per més reconeixements que ens facin, com l'any de la infermera, doncs el cansament ja a aquestes alçades ja es fa notar. I res, més o menys seria aquest el resum de com he viscut el tema de la pandèmia, plorant. Moltes gràcies, Mare José. Donem pas ara a la Nara. Gràcies. Hola, buenas tardes. Jo, pues bueno, hay muchas cosas muy parecidas de cada servicio, ¿no? Yo trabajo en el SIE, que es el Servicio de Intervención Especializada en Violencia Machista, donde atendemos a mujeres y jóvenes víctimas de violencia machista, hijos e hijas.
Y bueno, pues como todas, nos hemos tenido que adaptar a la situación de la pandemia de la noche a la mañana un poco, ¿no? Y seguir atendiendo, porque la violencia machista no ha parado en ningún momento, ¿no? Una de las cosas que se podía pensar es que, por ejemplo, el tema de agresiones sexuales y de violencia más sexual disminuyera, y realmente hemos seguido recibiendo chicas jóvenes, bueno, de todas las edades, que han sufrido agresiones sexuales, ¿no?, durante este tiempo. Porque hay un mito de que normalmente las violaciones son por parte de gente desconocida que te pasa en la calle, y normalmente la mayoría se sufren en el entorno conocido de la víctima, ¿no?, de la persona que la sufre. Entonces, bueno, se han destapado muchos mitos también en este sentido. Y nada, pues sí, la pandemia ha sido complicada para las mujeres y para las mujeres que están viviendo en casas que no son hogares y que son más infiernos, pues más. Y si encima ya metemos la interseccionalidad de las edades, ¿no? Nosotras al principio estuvimos atendiendo en la oficina, en el despacho, pero es verdad que lo hacíamos más telemático, porque por el tema de movilidad y de evitar contagios, pues siempre que podíamos lo hacíamos más de manera telemática. Llegó un punto en el que directamente lo hemos hecho todo telemático, por temas de oficina y demás. Y claro, aquí se ven las dificultades con los más peques, en concreto de la casa, ¿no? Las niñas y niños que están sufriendo violencia, pues porque no es lo mismo, no están tan acostumbrados al tema de cámara y, bueno, el juego es más complicado, hay que adaptarse a esta situación. Y las personas mayores, ¿no? Las mujeres más mayores que no tienen tanto acceso a este tipo de, bueno, pues al Zoom, que no, tampoco tienen a lo mejor este apoyo para poder acceder a estas herramientas. Y luego las personas que obviamente, las mujeres que están en convivencia con el agresor, que ha sido complicado poder acompañar en el proceso de recuperación porque estaba el agresor en casa, básicamente, ¿no? Y había que buscar espacios, bueno, y claves de si aparecía el agresor en ese momento en el que estaban hablando con alguna de mis compañeras o conmigo, pues a ver, colgamos, llama tú cuando puedas sacar al perro a pasear o cuando, bueno, buscando espacios así también de disminuir riesgo. Las mujeres han hecho un esfuerzo increíble por las que están sufriendo en este momento violencia, por intentar controlar, si hay alguna posibilidad de controlar esta violencia que sufren, ¿no? Han estado más sometidas que nunca. Los agresores, ha habido una parte que estaban más tranquilos porque ha habido cierta sensación de control. Como no salen de casa, pues ya la tienes controlada y tampoco hace falta ejercer tanta violencia, ¿no? Pero sí que en cuanto ha empezado la desescalada ha habido más, un aumento de denuncias, pues como le decía Lidia al principio, ¿no? El tema de las denuncias falsas que comentaba también Lidia. Pues es que denuncias falsas hay en todo tipo de delitos, ¿no? Hace un rato escuchaba un vídeo de Clara Serra hablando de esto, de nadie cuestiona cuando denuncias un robo, y también hay muchos, ¿no?, denuncias de robos que son falsas, muchísimas más que en el tema de violencia machista, y nadie cuestiona cuando vas a denunciar un robo, si es verdad o no. Bueno, pues no sé por qué tenemos que entrar a cuestionar esto en el tema de la violencia machista. Aparte de que se asume que las mujeres siempre somos buenas, entonces nunca mentimos, ¿no? Y parece que si alguna miente ya desacredita a todas las mujeres. Podríamos entrar también en esto. Pero bueno, el tema de la pandemia, pues esto básicamente, ¿no? Que sí que ha habido un aumento de denuncias, sobre todo en la desescalada, una invisibilización mayor de las mujeres mayores y peques que sufren violencia. Y bueno, ha sido complicado adaptarse, pero hemos estado aquí porque esto no para. Y bueno, y está bien que nos podamos unir todas, ¿no? También para poder visibilizar qué lugar ocupamos y que podamos parar esta violencia que no solamente es física o por parte de la pareja, sino estructural en todos los ámbitos, sanitario, jurídico, bueno, todo. Y pues esto, un poco. Muchas gracias, Enara. A vosotras. Mireia. Hola, bona tarda. A mi m'agradaria donar les gràcies a tots els organitzadors d'aquest acte i a la Loren per confiar en el sector farmacèutic, en la nostra participació. I jo sóc la Mireia Garrido, sóc la farmacèutica titular de la farmàcia de la plaça de la Vila. Llavors, m'agradaria dir-vos que en aquests moments som 53.892 dones farmacèutiques col·legiades, o sigui, 7 de cada 10 farmacèutics són dones. A Sant Feliu som 12 farmàcies en aquest moment i 9 estan liderades per dones. I una és cotitularitat
amb un noi i dues noies. Llavors, som una professió també molt feminitzada, com es pot veure. A mi m'agradaria que som les líders del món farmacèutic. Som les professionals sanitàries més properes i accessibles, però a la vegada no ens consideren professionals sanitàries de primera línia. Això per un cantó. Això desmoralitza molt perquè nosaltres, vull dir, el primer dia, penso que va ser el 16 de març, que vaig agafar el cotxe, me'n vaig posar a l'autopista per venir a Sant Feliu i vaig llegir a l'autopista "Gràcies, sanitaris", a mi se'm queien les llàgrimes. I pensava, me'n vaig a la guerra, saps? Llavors, crec que hem fet molt bona feina evitant desplaçaments a la gent que no podia sortir de casa, que eren vulnerables. Hem col·laborat amb la Creu Roja, amb voluntaris. Hem obert més hores al públic i hem col·laborat amb el servei de medicació hospitalària, fent que la gent no hagi d'anar a l'hospital a buscar la medicació, sinó que pugui anar a la seva farmàcia més propera a buscar-la. En resum, hem evitat també un col·lapse d'altres recursos sanitaris, tot i que sé que els CAPs han estat supercol·lapsats, però hem intentat solucionar molts problemes des de la farmàcia, perquè la gent trucava, no paraven de trucar. El telèfon era una bogeria. La gent estava amb por, la gent no sabia com solucionar problemes menors de salut i, bueno, allà estàvem nosaltres. Hem tingut també moltes baixes de personal per contagis i, tot i així, bueno, en general s'ha fet tot el possible per mantenir el servei a la població. En el meu cas vaig patir 3 baixes de personal en 2 setmanes i, bueno, ens vam quedar 3 persones per cobrir tot el servei de dilluns a diumenge i estàvem esgotades. El problema va ser buscar gent en un mes de març, mes d'abril, en el que ningú volia exposar-se. Les persones que estaven treballant ja estaven treballant, moltes van agafar la baixa i les que estaven sense treballar no volien treballar. Aquest va ser el meu problema. Llavors, bueno, vam aguantar com vam poder. Recordo anar darrere de les meves noies de la farmacèutica, l'auxiliar, i dir-los: "Beu aigua, que portes moltes hores sense beure aigua", i recordar-los una mica això. Llavors, bueno, en la primera onada també ens vam trobar molts canvis a nivell, bueno, de la feina, no? Bueno, per exemple, doncs, venir amb la targeta sanitària i poder accedir a la recepta. Això era nou totalment, de zero. Van aparèixer les receptes electròniques privades, que tampoc existien fins aquell moment. En aquest sentit, ens hem espavilat molt per poder donar, bueno, solució a moltes coses que ens anàvem trobant, no? També ens vam trobar molt desprotegits, perquè ningú estava preparat, no? Estàvem en un mostrador amb, no sé, 200 persones que entraven al dia i no teníem mascaretes, no teníem res, no ens ho donaven, no ens proporcionaven res. I, bueno, el meu exemple és que jo vaig haver d'anar al xino a buscar-me unes mascaretes i alcohol, perquè jo no en tenia. És que és molt curiós, no? Perquè, o sigui, alcohol per netejar, perquè no ho trobava a cap lloc ni per nosaltres. Clar, el que vam fer també va ser molta feina de buscar medicaments de sota les pedres, perquè hi havia molt de desproveïment general, havien tancat fronteres. Llavors, bueno, havíem de donar alternatives terapèutiques o contactar directament amb els CAPs, deixant un missatge a través de l'aplicació de GenCat. I aquesta va ser la situació a nivell professional que ens vam trobar. És a dir, ens vam trobar soles, desprotegides i que a sobre no érem sanitàries. A nivell personal, com a dona i mare, la veritat és que vaig haver de fer malabars. Malabars perquè, bueno, tinc una filla, tinc una família també. La meva filla té 6 anys i m'he sentit molt identificada, Anna, quan has parlat de les mares. M'hi sento molt.
I res, el meu marit és fisioterapeuta i també és sanitari. I en el nostre cas, ell va estar els primers 2 mesos 100% a casa amb la nena, perquè, bueno, perquè li van tancar el centre on ell exercia, un gimnàs, i bueno, en aquest sentit ens va anar bé perquè, ostres, doncs la nena podia estar a casa amb el pare, no? Passa que jo estava tot el dia fora de casa. I quan arribava, què fas? Doncs netejar. No queda una altra. Els dies de festa, neteges. I després, quan el meu marit va començar a treballar, doncs ens vam haver de partir. Matins tu, tardes jo. I la nena, l'últim que volíem era portar-la a casa als avis, perquè no volíem afegir un risc, no? Treballant els dos en la primera línia i, bueno, vam considerar que vam fer malabars per poder fer-ho així d'aquesta manera. Vull ressaltar que això de tenir els nens a casa ha suposat un superestrès per totes les sanitàries, no? Que, bueno, que estaves treballant i estaves pensant en té la connexió a les 12, té no sé què, bueno, a lo millor hi ha nens que s'han quedat amb els avis no sabien com es havia de fer la connexió, bueno, tot de coses que, tot de preocupacions i estrès afegit que ens hem carregat a l'esquena, no? A veure si tenia alguna cosa més per dir. Sí, en general, penso que en el nostre sector farmacèutic i sanitari ens hem deixat la pell, no? La salut física i psicològica. Jo vaig haver de fer una reunió amb el meu equip, amb una psicòloga, perquè bueno, quan va començar bé la desescalada, el problema era estar anímicament fortes per seguir, no? Perquè estaven molt tocades. Jo vaig perdre la meva àvia de Covid, tinc una amiga que va perdre els dos pares, ens ha tocat molt. Tinc més gent a la farmàcia que li ha tocat, saps? I, bueno, també hem plorat. Després, m'agradaria ressaltar la incongruència entre la desproporció entre homes i dones en el sector sanitari, on majoritàriament som dones i els pocs càrrecs importants ocupats que hi ha de dones, que no és proporcionat. Això, sobretot, destacaria en el món sanitari, que som el 70% o el 80% en el cas d'infermeria i tot això, les poques dones que hi ha en càrrecs importants. I aquesta és la meva experiència. Gràcies. Moltes gràcies, Mireia. Bueno, pues ara explicaré jo la meva experiència també, la vull compartir amb totes vosaltres. Per fer-ho he escrit a unes línies perquè crec que em seria més fàcil, però abans de llegir-les vull explicar que jo soc família monomarental, ¿vale? I amb aquestes línies volia fer una mica de diagnosi, no? En vez de les nostres responsabilitats com a jo, en el meu cas, com a dona, com a responsabilitat de la família, única responsable de la família, ¿vale? Com a professional i també com a responsable de la meva vida, no? Del meu espai vital i de jo com a individu. Tras 99 días confinada con mi hija de 5 años y mi hijo de 10, mi visión con respecto a la corresponsabilidad se ha ampliado más allá del núcleo familiar. No es solamente el cuidado y el trabajo doméstico, sino que es en un mismo espacio y un mismo momento durante 99 días, también tenía que gestionar mi responsabilidad profesional. El exceso de responsabilidades hizo que declinase la balanza del tiempo invertido hacia mi responsabilidad política y profesional, dejando a mis hijos a la suerte de la supervivencia. A los 42 días, mi hija empezó a hacer ruidos extraños que nacían de su garganta y movimientos repetitivos con la cabeza y extremidades inferiores. Mi reloj, en cuanto al tiempo que había invertido hasta ese momento en dedicar a mi trabajo remunerado, responsabilidad política representando a mis vecinas y vecinos, se detuvo para poder prestar atención a mi pequeña. Las emociones y miedos de Aster dieron salida en esos movimientos compulsivos, que sobre todo se manifestaban cuando caía la noche
y con ella el pesar de no poder recuperar todos los referentes que ella tenía desde que tiene razón y corazón, configurando un nuevo mapa mental difícil de construir sola. Sola porque su madre tampoco tiene respuesta ni tiempo para poder dedicarle, aunque estuviera en casa. Para Leo fue un poco más fácil, con sus amigos y amigas detrás de la tablet o de su consola. No tenía ese aislamiento del mundo, aunque tuvo que asumir más responsabilidad de la que había vivido hasta entonces. Por ejemplo, cuando su madre tenía que dejarlos solos y sola cuando tenía que ir al supermercado. Bueno, con esta experiencia también quiero dar voz a esas madres, ¿no?, que viven solas. Y yo me siento privilegiada de que, aun estando en casa, ¿no?, y teniendo tantas adversidades, ¿no?, como las que estuve en su momento, aún había mujeres que lo tenían muchísimo más difícil, ¿no?, como esas familias monomarentales que tenían que salir, como vosotras, ¿no?, a trabajar fuera, y que muchas han tenido que renunciar a su profesión porque no tenían con quién dejar a sus hijos, ¿no?, y a sus hijas. Y entonces ahí también quiero dejar en evidencia esa tribu tan importante que es para nosotras, ¿no?, que son nuestros abuelos y nuestras abuelas. O sea, yo siempre he tenido claro, ¿no?, que para nosotras la familia es importantísima, pero no solamente por el amor que nos dan, ¿no?, y por esos abrazos, por esos besos que echamos tantos de menos, sino también por ese trabajo del cuidado de los demás y de las demás, ¿no? Porque en ese momento, ¿no?, te das cuenta de que, madre mía, y esas familias que no tienen ese recurso, ¿no?, es que es imposible hacerlo, ¿no? Y ves también el cómo está construida la sociedad de una manera tan perversa hacia nosotras también, ¿no? Porque el 80% de las familias monoparentales son monoparentales. La mayoría son mujeres que se hacen cargo de sus hijos y de sus hijas, ¿no? Y los pocos recursos, ¿no?, que se destinan a ello y el poco valor también que se le da, ¿no?, a esa gran tarea como es el cuidado de esos futuros, ¿no? Porque al final son personas que van a formar parte de esa sociedad y que la van a crear también. Y bueno, esta es mi breve explicación en estas breves líneas, ¿no?, y que también quería dejar evidente, y también ese esfuerzo, ¿no?, también de primera línea de las políticas, ¿no?, mujeres políticas, que además, y que yo creo que también hay una diferencia entre ser hombre político y mujer política, porque detrás llevamos esa mochila del rol de género que se nos ha otorgado, ¿no?, como mujeres, de además de dedicarnos a, porque el dedicarte a la política son 24/7, y si además te tienes que dedicar al otro trabajo, ¿no?, del cuidado, del trabajo doméstico, etcétera, pues aún es mucho más complicado. Y ya está. Muchas gracias por escucharme. Lidia, tú como alcaldesa ya, ni te cuento, ¿verdad? Porque toda la responsabilidad política también recaía en ti. No, a veure, jo crec que l'experiència personal de cadascuna, les vivències, ens han de servir sobretot per aprendre, no? A mi particularment, quan em preguntaven, no estaven preparades ninguna de nosaltres per afrontar una pandèmia mundial, no? Però també com a responsables és el que teníem davant i és el que ens tocava a fer front, no? Llavors, penseu, clar, nosaltres presentem unes eleccions, tenim un programa electoral, conformem un govern, fem un pla d'acció del mandat, tenim una programació que es veu truncada, no?, per salvar vides, per posar la vida al centre, per atendre a tot el sector de les cures, per atendre a tot el sector de la gent gran, per defensar el dret a l'alimentació malgrat el confinament, per defensar, no?, el que era la vida amb la seva essència, no? Nosaltres el que teníem dues maneres d'enfocar-ho, no?, o simplement donar resposta a allò que ens venia d'altres institucions, que bàsicament eren les restriccions de l'estat d'alarma i fer, doncs, l'obligat compliment d'aquestes restriccions,
o bé, una segona era que des dels ajuntaments, que som la primera trinxera i des de la institució més propera a la ciutadania, no? Com, malgrat aquesta situació, podem continuar garantint drets. No? I va ser doncs, aquesta la nostra obsessió des de l'inici del decret d'alarma. No? Nosaltres, una setmana abans, ja vèiem que la cosa doncs, anava empitjorant. No? Jo recordaré el dia 7 de maig com el dia que tenim els casos a les escoles, que ja comencem a saber, doncs, i el mateix dia, i el que vam fer, doncs, el dia que nosaltres anàvem a treballar amb por a l'Ajuntament, vam tancar l'Ajuntament, no? Una de les primeres decisions que vam prendre és trucar als recursos humans i dir, aquí no ve ningú a treballar. Demà, no, aquesta tarda, o sigui, s'acabó, no? O sigui, no podem anar a treballar amb por, no podem tenir por a sortir, no?, al carrer, a exposar-nos, no?, a exposar els nostres cossos, com deia. Però també ho hem de situar, no? Jo crec que això, i com a feministes, ho hem de defensar des d'una postura situada, perquè és una postura situada i privilegiada, no? El fet de poder enviar la gent a casa, no? La Mireia no ha tingut aquesta sort, ni la Maria José, ni l'Ana ha pogut treballar, no? L'Anna ha tingut també aquesta... s'ha trobat més tard, no? Però en un primer moment de la pandèmia hi havia gent que tenia un privilegi de poder quedar-se a casa, malgrat que quedar-se a casa no ens agradava a ningú, eh? I en aquesta situació el que nosaltres havíem de fer, com deia, era garantir drets, no? Que a les escoles bressol que nosaltres donàvem les beques menjador poder continuar garantint aquests drets, no? El tema les col·laboracions també ciutadanes, com contribuir amb que fos més fàcil, no?, la seva tasca. Amb la Maria José, amb Salut, ens hem coordinat molt. La primera reunió amb la Generalitat la tenim el 7 de juny, o sigui, hi ha un lapse de temps on els ajuntaments anem doncs, treballant amb moltes dificultats. A les residències de la gent gran parlàvem cada dia, no? Aquí es va fer doncs, una molt forta treball de contenció i això és gràcies a les dones que treballen a les residències, que el virus no entrés a les residències a la primera onada. I bueno, nosaltres vam treballar amb molta insistència, no?, en aquests eixos fonamentals. Després, amb la flexibilització, doncs, intentàvem que la nostra vida fos més fàcil, no? Marcant itineraris saludables en rutes per Sant Feliu, no?, amb el Parc Agrari, se'ns incorpora la Janet. Posant, per exemple, també aparcaments per sanitaris, també marcant també una col·laboració entre les persones amb discapacitat, de temes de salut mental que podien sortir al carrer i la policia, no? Aquí també doncs, hi ha una coordinació. Ho dic perquè hi havia molts aspectes que es podien fer malgrat a la pandèmia, no? La política no s'ha aturat amb la pandèmia i el que no podem és tampoc, i hem de recuperar aquesta proximitat, no? Que el distanciament social no sigui un distanciament real, no? Sinó que el nostre objectiu és això, no? Continua sent la primera institució, la primera trinxera de la defensa dels drets fonamentals. No, i a nivell més particular, no? Al final acabo tendint al que és més institucional, no? Institucional, però a nivell particular, jo crec que no hem d'oblidar totes aquestes experiències que ens han de servir per ser més fortes i per treballar més juntes, no? I que totes aquestes experiències, doncs, el que és un aprenentatge comú el que hem tingut, no? Si hem superat això o si hem estat, si hem pogut superar això a nivell mental o a nivell físic, jo crec que també hem demostrat que som imparables, no? I malgrat això també és important tenir les conseqüències, o sigui, també lligar les conseqüències, no? Això no acaba aquí, no? Això amb la Maria José ho parlem sovint, no? Les conseqüències d'aquesta crisi en tots els nivells doncs, encara no són conegudes, no? Sobretot en temes de salut mental, on també les dones hi ha més incidència, no? Hi ha més casos
en temes de salut mental, temes de violència. No? A mi m'ha agradat molt una frase que ha dit la Enara, que no és el mateix vivir en una casa que en un hogar. No? I clar, imaginem l'infern que contra el que hem de lluitar també des de tots els àmbits de la vida, no? per lluitar contra aquestes violències, contra tot tipus de violències, no? I bueno, són moltes, moltes, moltes les lluites que s'han fet evidents en aquest moment i que encara queden doncs, per lluitar contra elles. Les desigualtats, volia dir, lluites i desigualtats. També. Gràcies, Lídia. Ja tenim amb nosaltres a la Janet. Hola, Janet, benvenida. Hola, buenas tardes, muchas gracias. A ti. ¿Nos podrías explicar brevemente tu experiencia como profesional de la limpieza? ¿Cómo te has sentido? Y bueno, la repercusión que tiene, ¿no?, en vuestra profesión todo lo que es el contexto de la pandemia. Gracias. Sí, mira, pues nosotros, yo personalmente he trabajado un mes de la pandemia, porque como sabes nos han mandado a todas alerte, pero luego me recuperaron a mí porque el colegio abría para los niños pequeños y para los grandes algunos cursos. Pues nada, nosotros pues hemos tenido un poco de miedo porque, como sabes, esto es un tema que no tiene como solución hasta el momento. Pero yo personalmente lo he llevado bien. He trabajado, he llevado todas las medidas de seguridad pertinentes. Luego, cuando se han incorporado las chicas, también ellas han tenido mucho miedo. Alguna ha cogido el COVID, pero las demás no. Hemos estado muy protegidas. No sé, de momento lo llevamos bien, con respeto, pero lo llevamos bien. Muy bien. Y vosotras las jornadas, yo quiero dejar en evidencia también que vuestra profesión es mayoritariamente feminizada. Que es curioso, ¿no?, que las limpiadoras tenéis una categoría y normalmente los limpiadores tienen otra, y eso es la pura realidad, ¿no? Los cristaleros tienen un salario y una categoría superior a lo que son las profesionales de la limpieza, y esto es una evidencia y todo el mundo lo sabe, y es una perversión, ¿no?, del sistema, porque ahí se ve muy claro, ¿no?, la discriminación y la brecha salarial que hay, ¿no?, por mujeres o hombres en vuestra profesión. Sí, en este sentido, vosotras ahora con la pandemia también se os ha incrementado la carga de trabajo, porque lo que antes teníais que hacer una vez, ahora quizás tenéis que hacerlo tres veces. O 30. Sí, exacto. La verdad que mira, eso es un tema que es muy extenso, ¿no? Es verdad que nosotras las limpiadoras tenemos otra categoría, porque a los cristaleros les pagan como profesionales de los cristales. A nosotros no nos pagan como profesionales de la limpieza, nos pagan como limpieza, pero es algo que estamos luchando para que contraten más mujeres que sean profesionales de cristales también, porque no contratan chicas para eso. Ahora la empresa de nosotros tenemos un grupo donde estamos haciendo fuerza para que cojan más mujeres. De hecho, hay una en la empresa que lleva la ruta, va, viene y hace el trabajo que hacen los chicos, que me parece estupendamente, porque nosotras podemos hacer todo lo que queramos y más. Claro. Sí, la verdad que sí. Por el simple hecho de ser mujer ya no te dan ni la opción, ¿no?, de poder hacer ese trabajo, ¿no?, que es muy injusto. Sí, es muy injusto, y ya te digo, nosotros tenemos un grupo de trabajo donde estamos luchando por unas cosas que parece ser que poco a poco se pueden conseguir, el que persevera alcanza, y nosotros llevamos ya unos meses de trabajo, y como te dije antes, pues en este momento hay una chica. Es difícil, porque es muy difícil que las empresas lo hagan, pero no es imposible. Ahora tenemos una chica y vamos a esperar que sigan cogiendo más. En vuestra profesión también es muy habitual que las jornadas sean de carácter parcial, es decir, que no llegáis a las 40 horas semanales y por lo tanto estáis abocadas a buscaros otros empleos, ¿no?, para poder tener un salario más completo. Pero, ¿sabes lo que pasa? Yo creo que eso es un problema de las empresas de limpieza. No quieren una chica
Según lo que yo he hablado con ellas, es que no quieren una chica que trabaje cuatro horas, sí, que trabaje ocho, no, porque se supone que si trabaja ocho horas en el mismo sitio está cansada. Eso es la explicación que me han dado y a mí me parece que no es correcto, porque voy a estar cansada, yo necesito trabajar. Es más, hay jefas que a lo mejor no quieren que trabajes ni cuatro horas, sino tres horas. Y entonces mi pregunta es, ¿existen profesiones masculinizadas que pase esta situación? La respuesta está clara, ¿no? Sí, la respuesta está clara, no, no. Y la verdad que nosotros en este momento estamos trabajando más que el doble. Yo llevo un equipo de 12 chicas y la verdad que trabajan muchísimo, muchísimo. Aparte que hay que exigir, porque si me exigen, tengo que exigir, ¿no? Si hay que limpiar este escritorio 30 veces porque pasan diferentes personas, hay que limpiarlo 30 veces. Y a nosotros no nos están pagando más. Nos están dando más trabajo cada día. ¿Pero qué vamos a hacer? Hay que trabajar. Sí, hay que sobrevivir, ¿verdad, sí, Janet? Sí, hay que sobrevivir. Muchas gracias. Bueno, pues, si parece, hacemos la última ronda de intervenciones, ¿vale? Dos minutos como máximo por cada una, diciendo, pues, bueno, pues uno, dos, tres deseos, lo que vosotras consideréis. Gracias. Empezamos, hacemos lo mismo que la misma ronda de antes, ¿sí? Hemos empezado por... De acuerdo, os començo jo, si us sembla. Perfecte, Anna. Gràcies. Veure, doncs, jo no vull tornar a la normalitat. Jo vull aprendre d'aquesta situació. I jo, el que ara m'estava escrivint coses per aquí, jo voldria aprofitar que el salt tecnològic que hem hagut de fer les dones ens empoderi i que ens faci tenir una altra visió del nostre món i de les nostres tasques laborals i de les nostres possibilitats. Vull que es valorin noves maneres d'expressar els sentiments, les emocions, que han estat molt, molt deixats de banda. Vull posar en positiu la gestió de les afectivitats, de les que hem tingut amb els pares, que els són uns altres oblidats, els avis, que han estat molt sols, els fills que hem deixat de banda, del nostre entorn en general i sobretot d'adonar-nos que com a dones sabem empatitzar, sabem recolzar-nos i que sabem compartir les nostres experiències per a fer-nos més fortes. Jo el que voldria dir és que les dones hem demostrat que hem estirat de totes les nostres possibilitats per arribar a tots, per arribar a tothom, per fer la nostra professió, per arribar a les nostres cases, a les nostres obligacions de la llar, familiars, i ho hem aconseguit. I el bo és que puguem tenir reunions com aquestes que ens facin sentir la sensibilitat envers a les companyes, viure com han patit aquesta situació, donar-nos aquest recolzament, perquè quan jo em reunia amb les mares em reunia com a profes dels seus fills però com a mare dels meus fills. I aleshores, clar, tot això s'ha de posar i s'ha de lligar d'alguna manera. Així que jo crec que hem de, no volem tornar al d'abans. Volem a partir d'ara fer un salt cap endavant, aprofitar tots aquests aprenentatges que hem fet, totes aquestes fites que ens hem plantejat i que hem aconseguit, i d'aquí en endavant, noies, el món és nostre. Moltes gràcies, Anna. Maria José. Has dit un desig? No poden ser quatre? No, sí, un, dos, tres. Que és broma, que sí. De fet, l'Anna ha fet uns quants. O sigui que... Vale, vinga, va. No, jo res, així com a resum, el que volia dir és que la pandèmia ha deixat clar que sembla imprescindible dotar els serveis públics essencials dels recursos suficients, no? Ha tenit que venir una pandèmia a demostrar-nos que els serveis públics essencials han de tenir recursos, no? I que es necessiten més recursos, sobretot per la sanitat pública, i jo, barriendo per a casa, dic que sobretot per l'atenció primària. Vull dir, jo crec que el model sanitari ha d'estar vertebrat per l'atenció primària, com amb polítiques i pressupostos necessaris. Vull dir que l'atenció primària ha d'agafar el protagonisme que ha de tenir.
Això d'una banda. El segon desig o la segona cosa que m'agradaria comentar és que també que m'agradaria més lideratge femení a la meva professió, dic, i en general a la professió sanitària. Però no només lideratge entès com a un sinònim de direcció, sinó entès com un lideratge feminista i antipatriarcal, vull dir, una altra mirada, no? Cada vegada és veritat que ens trobem més amb aquesta mirada de lideratge feminista, però no només el fet de que hi hagi més dones, sinó que els lideratges en general tinguin aquesta visió més feminista. Després, la tercera cosa que m'agradaria dir és que les cures són essencials i haurien d'estar sempre, sempre, sempre al centre de la vida. I la funció del sistema hauria de ser sostenir això, sostenir la idea de que les cures han d'estar al centre. I sobretot tenim en compte aquesta idea de que no només les dones són les que habitualment fent aquestes cures, tenim en compte aquest tema, pensar que no només les dones movem el món, sinó que el sostenim, vull dir, amb aquestes cures remunerades o no, no? I l'última cosa que volia dir, i així en plan ja tancament, és que doncs, al futur li demano pues, sororitat, feminisme i sobretot alegria. Jo crec que molta alegria que ens falta, no? Que és un moment que manca molt l'alegria. Res més, ja està. Moltes gràcies, Maria José. I Nara? Qué complicada, ¿eh? La pregunta, porque también me voy a temas utópicos, veo un poco, pero bueno, sí que de la pandemia yo me quedaría con el parón que nos ha obligado a hacer, ¿no? Y tener que frenar y poder conectar en lo bueno y en lo malo con cómo estamos cada uno y dónde nos ubicamos cada una de nosotras. Y en esto con la reflexión, la autocrítica, la poder aprender también de los privilegios que tenemos, ¿no? Ser conscientes de esto, de qué privilegios tenemos cada una de nosotras y luchar por la equidad de género también, ¿no? O sea, justo una sociedad más feminista, olvidando también estos apellidos del feminismo radical, feminismo liberal, que a veces nos separan más entre nosotras mismas y poder unirnos, joder, pues como hemos estado cantando por los balcones y todo, ¿no? Pues unirnos también en esta lucha feminista por la equidad. Y esto básicamente. Así como poca cosa, ¿no? Muchísimas gracias, Genara. Mireia, tens el mute ara. Sí, jo em quedo amb una frase que em va dir una clienta meva, la Dolors, que el primer dia que va sortir al carrer i va venir a la farmàcia em va dir: Mireia, quan tot era tancat i fosc, jo us veia a vosaltres des del balcó i em quedava més tranquil·la. Em quedo amb això, que hem apoyat a molta gent i ho seguim fent i la creu de la farmàcia segueix oberta. I des del nivell personal, el meu desig és que puguem reunir-nos amb la família un altre cop i els amics i poder viure amb menys preocupació, perquè això... Clar, molta gent, com ara m'ha sobtat que l'Ainara ha dit, hem fet un parón i tal, jo no he fet cap parón, jo no he parat, saps? I tots els sanitaris no hem parat, llavors... Crec que no ho he vist amb la mateixa perspectiva, saps? Jo necessito també una mica relaxar aquesta tensió i estar menys, amb menys preocupació i això, i una mica més relaxat tot, saps? Aquest és el meu desig. Gràcies, Mireia. Janet. Tienes el mute, Janet. El mute. Pues ahora, no, ahora. Bueno, yo pienso que, bueno, uno de mis deseos, primero que todo, que se acabe ya todo esto, porque esto se nos está haciendo muy largo, necesitamos más cariño, más amor de todas las personas. A veces te sientes muy sola porque yo, por ejemplo, tengo mi familia fuera. Y bueno, pues necesito amor, necesito que se acabe todo esto, que volvamos a la normalidad, es una de, yo creo que para mí una de las prioridades, que se acabe ya,
por Dios, que volvamos a ser los mismos. Yo creo que no va a ser igual, pero por lo menos tendremos más amor. Todos los momentos que hemos compartido con la gente, que hemos podido compartir, pues quisiera que fuera siempre así. Porque hay mucha gente que está muy triste, muy sola. Mucha, mucha, más de la que creemos. Y eso, la verdad, me llena mucho de tristeza y quisiera que se cambiara. Que lucháramos, que fuéramos todos iguales, que las empresas no miraran más las mujeres como esta no puede. No, todos podemos. La verdad que no tengo nada más que decir por mí, que cambie todo ya, que pare y que volvamos a la normalidad, que pueda dar un beso y un abrazo como Dios manda. Muchas gracias, Janet. Bueno, os muestro mis deseos, ¿vale? Más corresponsabilidad en las familias, que haya el trabajo y la responsabilidad esté más equilibrada. Más reconocimiento a la tarea que hacemos las mujeres, tanto de primera como de segunda línea, como de tercera, porque todas, de una manera u otra, estamos sometidas a este sistema patriarcal que se ha construido, ¿no?, de casualidad de esta forma. Pido también más sororidad entre nosotras. A veces somos muy exigentes entre nosotras mismas. Os voy a poner un ejemplo que siempre pienso, ¿no?, de cuando una mujer es machista. A veces escucho, es que es mucho más machista ser mujer machista que un hombre, ¿no? O sea, es como el colmo, ¿no? Es decir, hasta en eso nos exigimos más. ¿Cómo va a ser más machista que un hombre o una mujer? No, es lo mismo, o sea, porque adquirimos actitudes machistas que nos vienen interpuestas del sistema que estamos viviendo cada día desde los medios de comunicación, desde en las plazas, desde el mercado, en todas partes hay actitudes machistas. Entonces las mujeres reproducimos esas actitudes porque las vamos asumiendo y está dentro de nuestro ADN, pero no somos más, ¿cómo vamos a poder ser más machistas? No, pasa que entre nosotras mismas también es como, somos mucho más exigentes, somos más, y a veces pues cuesta, ¿no? Y no se nos da el valor profesional ese, ¿no?, a las mujeres, tampoco que se nos debería de dar. Y por último, pues mi deseo es que después de todo esto, ¿no?, después de toda esta tragedia que estamos padeciendo, que se fortalezca nuestro estado de bienestar, que se fortalezca todo eso importante que más que nunca hoy se ha hecho visible, como nuestra educación pública, como nuestra sanidad pública, como nuestras instituciones más cercanas, como es el ayuntamiento, que muchas veces, como decía nuestra alcaldesa, ¿no?, hasta el mes de junio no tuvimos respuesta directa de la Generalitat, que junto con el gobierno central, ¿no?, son los que establecen las reglas del juego y nosotras somos las que damos la cara cada día en la calle, ¿no? Y bueno, y con estos deseos, como decía, y nada, que son utópicos, ¿no?, pero que gracias a esa utopía podemos seguir avanzando y gracias a esa utopía estamos aquí porque creemos que un mundo diferente es posible y que gracias al granito de arena que aportamos cada una de nosotras, seguramente que nuestras hijas, seguramente que lo vean desde esa mirada linda y probablemente pues puedan tener mejores condiciones de vida. Y ojalá sea así. Muchas gracias. Acabo, Loren. Sí, gracias. A veure, jo, primer de tot, agrair tota la vostra presència i perquè jo crec que era molt important, o és molt important també per nosaltres, posar nom a aquestes vivències, no? Vivències que heu demostrat que són diverses, no? Que no és el mateix, que no ens iguala el fet de ser dona, sinó que també ens enriqueix, no?, aquestes vivències diverses com la societat que defensem, no? Diversa, plural, i aquí des de la política moltes vegades sembla com mantres, no?, el que diem, ens repetim, ens ho creiem i ho reforcem molt, no?, aquesta idea de transversalitat, de diversitat,
però està sostinguda en la realitat, no? I això jo crec que és molt important fer-ho evident i també traslladar-ho, no? Que aquests problemes són de carn i hueso, no? Que les dones ho patim a les nostres cossos, no? Que ens hem excusat i que no són números, ni són xifres, ni són coses gelades, sinó que darrere hi ha noms, pronoms, hi ha persones, dones, no? de carn i hueso, no? Com deia. I com a, una mica també, per tancar això com a desig, no? Com a visió d'esperança, jo crec que ara també estem en un altre moment, no? I això també, jo per exemple, ho vaig interioritzar quan començàvem a parlar de vacunes i quan veia que començàvem a vacunar, ostres, no? Ja canvia, no? El nostre escenari, el nostre horitzó, com deia la Janet, estamos más cerca, no? De que nuestros aprendizajes nos ayuden a en tomar la nueva realidad de otra manera, ¿no? Y yo creo que estamos muy cerca de eso, o sea, que como deseo de proximidad yo creo que es importante. Y por último, mi deseo pues es ver más mujeres, más niñas, más niños, más hombres, más jóvenes, cosa que también se está viendo, ¿no? En la lucha feminista, en la lucha por la transformación, por los derechos humanos y acabo como he empezado, ¿no? Diciendo que las reivindicaciones feministas, las conquistas feministas, los derechos para las mujeres son conquistas de civilización que nos hacen mejor sociedad, nos hacen mejores y que yo creo que, bueno, que es necesario que aquí nos vean juntas y defendiendo pues lo que nuestro lugar en la sociedad que no puede ser nunca por debajo de nadie, ¿no? Muchas gracias. No sé, Lorel, si quieres rematar. Yo, bueno, la verdad que muy agradecida de compartir este espacio con vosotras y espero veros pronto físicamente en cualquier otra ocasión. Muchas gracias a todas vosotras, a todas las que nos habéis escuchado desde la pantalla. Y bueno, seguimos tejiendo redes feministas, seguimos tejiendo pues esa complicidad entre todas, porque una sola no movemos nada, pero todas sí que somos capaces de mover. Muchas gracias, de verdad, mil gracias a vosotras y a todas las que estáis ahí. Gracias.